Al poble, saps? I aquí a Torroella hi varen entrar el mes de febrer, el febrer del 39, l'exèrcit franquista ja va entrar aquí a Torroella, saps? I els republicans ja tots havien anat marxant cap a França. Tots anaven pujant de la base de Túria, que era València, després ja anaven pujant. I jo l'única cosa que me'n recordo que havia sentit del meu pare o comentar-ho a casa que deia com era quan anaven pujant, no sé amb què hi anaven allà, si anaven en tren o aquí. Esclar, aquí la Jonquera era a prop de Torroella, no? Perquè ja venia de cap a València, que era molt lluny. I de pensar tant a la vora que sóc de casa i no hi puc anar-hi, saps? I esclar, allà ja varen passar a França. El pare es va quedar El meu pare s'hi va quedar a Argelers. I després, al cap de 3 mesos, em penso que sí va estar aquí a Argelers, i varen anar-hi, no sé qui eren, si espanyols devien seus, no sé, o polítics, o no sé qui era, i els hi varen dir, mireu, qui vulgui anar amb en Franco, que es posi a aquest costat, i qui no, que es posi aquí. I esclar, els que tenien por, o tenien, i després es veu que els hi deien tot en els que anaven amb en Franco, i el meu pare diu, jo no havia fet res, que el meu pare tenia les mans netes, no era de cap partit polític, no era de res, i a casa seu tenia el pares, una tia soltera i 5 germans hi tenia. I la xicota, doncs ell va dir, jo vaig amb en Franco. Jo torno. Sí, va tornar, Sí, va tornar fins a Irún. I com varen ser a Irún els varen portar. A Irún ja és frontera amb Espanya i amb França. D'Argelers a Irún? D'Argelers varen anar a Irún. I allà els varen portar cap a León, a Sant Marcos de León, i ja va començar el camp de concentració, veus? Volguent anar a casa seua, doncs se'n va anar cap a Irún, el camp de concentració. De Sant Marcos després va anar a Miranda d'Ebro, això perquè tinc cartes, amb les fetges i d'allà on són. De Miranda d'Ebro va anar a Renteria, va tornar cap amunt, al nord. Però el meu pare era feliç, semblava que feia perquè tot li agradava, un paisatge, i tinc una carta que em va bé perquè diu, aquí diu, mira, que m'ha quedat allà a Renteria, que és el País Basc, diu, és és tan maco, diu, és del verde eterno, no sé com ho va dir, no sé, va fer un comentari de tant que li va agradar allà dalt al nord, perquè era tan bé. Però, esclar, diu, m'hagués agradat més anar-hi en altres circumstàncies, també va dir. Esclar, tot això, i treballs forçats, després aquí feien treballs forçats, que arreglaven carreteres, tot el que era desfet, ells ho feien. I després, esclar, ell sempre demanava avals, sobretot avals, i noi, i els avals no arribaven, o no ho feien prou bé, no arribaven. Diuen, però sobretot ha de ser firmat per l'alcalde i sobretot per la Guàrdia Civil. Al final va poder tornar, i em penso que l'any 40, em penso que encara aquell any el va passar aquí, però després varen cridar a fer la mili. Esclar, després, com que havien anat a la guerra però no havien fet el servei militar, doncs cap a Reus el varen fer anar i també feien treballs, també feien carreteres i treballs forçats, també feien com eren a fer la mili. De Reus va anar a Algesires, i d'Algesires a Canàries. I això era l'any 40. I el 45, encara l'última carta que tinc és del 45, que encara sempre esperant, això serà el dia que podré tornar a casa, això serà el dia, i un altre Nadal, em penso que va passar 3 o 4 Nadals esperant el dia que pogués tornar a casa. Del 37 fins al 45. Va tornar, no li va passar res, mira, per sort no li va passar res. Però, esclar, ja és allò que no feia pas mai cap comentari de res, que això a tota la gent els hi ha passat, la majoria de la gent que sents.